Christmas. Per mi el Nadal és un arbre de regals i que ens ho passem bé. M'agrada muntar l'arbre, que vull que em portin molts regals i estimar tothom. I tindre una casa més còmoda perquè no és còmoda. Jo celebro el Nadal amb la família i m'ho passo molt bé. Per mi el Nadal significa estar amb la meva família. Per mi el Nadal significa fer una festa. A mi el Nadal és perquè m'agrada molt el Nadal, perquè amb la meva família m'agrada molt que el meu arbre de Nadal. A mi m'agrada perquè jo estic amb la meva família i ens porten regals. Per mi el Nadal és com una pluja de regals, però cau neu en comptes de regals. Per mi el Nadal és anar a llocs divertits amb la meva família. Per mi el Nadal és com una festa. Jo menjo per Nadal torrons. El Nadal per mi és com un regal. El Nadal, a mi quan jo em faig aventures que m'agraden del Nadal i m'ho passo bé, m'ho passo molt bé perquè és que el més que més m'agrada és el Nadal. Jo per Nadal menjo torrón i bombons amb la meva família. Jo per Nadal menjo torrons i ametlla. Per mi el Nadal és compartir, ser feliços i tindre un arbre de Nadal com tothom. Per mi el Nadal és celebrar coses amb la família, menjar coses de Nadal, celebrar els Reis, el Pare Noel, el tió, decorar l'arbre en família, fer el pessebre, fer viatges en família i res més. Dibuixo el meu Christmas? No, aquesta no me la sé. Campana sobre campana? No. Jo faig com festes. Jo vaig a cagar el tio amb la meva amiga Aina. Decoraré l'arbre i m'agrada decorar l'arbre. Per Nadal decorem l'arbre de Nadal i fem el cagatiu. Per Nadal venen els Reis i també, si dius que no és a Catalunya, hi ha el Pare Noel. El Nadal és per estar tota la família i fer regals. I és molt xulo el Nadal, perquè són bastants dies de vacances i et porten regals als Reis Mags o al Pare Noel. I tu passes molt bé. I cagar el tio regals. Jo avui sé que regalar-me també caga el tio perquè això és molt bonic, celebrar-ho amb la família, sopar tots junts amb la família, menjar coses de Nadal, galetes molt bones i res més. Torrons i carbó, si ens porten. I també hi ha una cabalgata dels Reis. I cada gener és un any nou. I fem el calendari.
d'Advent. Ens mengem les Xocolatines. El Nadal és el naixement de Jesús. Per mi el Nadal és estar alegre. I quan arriben els regals per la nit i per al matí se'ls encontren, les que s'escampen de les cartes li surten el regal. Quan ve el Papa Noel, ve el cagatío i després anem a casa de la meva àvia. I així estem tots junts. I m'agrada molt muntar l'arbre. A mi el Nadal el que em sembla és el més principal és que al carrer sempre els carrers estan il·luminats i que n'hi ha sempre un arbre que potser n'hi ha regals per tenir la decoració amb el cagatío i també que n'hi ha un arbre. I jo decoro l'arbre de Nadal. Per als carrers decoren tot de Nadal, abans de l'octubre. Una sopa de... sopa. A mi, és molt bo. Jo, res. A mi el pastell de Reis que m'agrada. A mi també. A mi les ensaïmades que a vegades n'hi ha una cosa que celebrem amb la família i si ho trobem hem de pagar el menjar. Espero que tot el món s'ho passi bé aquest any. I el cagatío s'encontra a la muntanya. I jo no vaig encontrar. Espero que tots siguin feliços i que tinguin regals i no casers. Jo tinc. Jo sóc el petit bailet, cansadet de tant camí. Vinc a veure un jai a terra per veure Jesús vivint. Xarrampin, xarrampin, xarrampia, xarrampin, xarrampin, xarrampó. Xarrampin que Josep i Maria tenen un petit minyó. Campanes sobre campanes i sobre campana una asómate a la ventana, verás al niño en la cuna. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan, que nenas me traen. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Society to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Cagatío, almelles i torrons, si no vols cagar donarem un cop de so. Cagatío, el petit ballet, que ens encena el camí. Vinc al mar, marxa per Jesús, benvingut. Xarrampin, xarrampin, xarrampia, xarrampin, xarrampin, xarrampó. Xarrampin que Josep i Maria tenen un petit minyó. Campanas sobre campanas y sobre campana una, asómate a la ventana, verás el niño en la cuna. Belén, campanas de Belén, que los ángeles
sleigh in the snow, oh, the snow. I said I'm